Bona tarda, què tal, com esteu? Consell de dilluns en dilluns, tot i que una mica més tard de l'habitual, perquè se'ns ha complicat el dinar, o sigui que, bueno, coses que passen durant el confinament. Com esteu? Com ho porteu? Les persones que han entrat en fase 1 ara, nosaltres aquí portàvem una setmana, no sé com ho heu portat. I res, només dir-vos que avui vinc amb una investigació. Vale? Una investigació que he fet com a consell de dilluns. Ahir vaig llançar una petita enquesta a la mitja tarda i... mitja tarda? No, abans. I al vespre em vaig llançar una altra i tenia ganes de compartir els resultats, donar-vos les gràcies a les persones que heu participat, o sigui que això estupendo, perquè a més hi ha hagut una participació que per ser jo prou alta, o sigui que estic molt, molt, molt contenta i us vinc aquí, tinc aquí unes quantes xuletes perquè així no m'equivoco amb els números que he calculat, vale? Primer això, moltíssimes gràcies a totes les persones que heu participat en aquesta enquesta perquè era una enquesta íntima, o sigui que us ho agraeixo moltíssim, moltíssim, moltíssim. Val? I després dir-vos que veig que em van fent peticions per compartir el directe amb mi. Normalment aquests directes els faig jo sola. Vale? Quan faig un directe acompanyada, algun dia m'atreviré, que em fa una mica de por, al començar a compartir directes amb gent, però de moment no m'atreveixo, vale? Per tant, a no ser que l'haguem pactat prèviament i sigui algú professional. Vale? Llavors, ja m'he apuntat per fer una cosa, que ja us ho diré després, si me'n recordo, val? Però en el consell de dilluns avui, que no sé si heu vist que he penjat, el consell era clar, directe, era mira't la vulva, val? Per viure una mica una sexualitat conscient i porto molts dies des que ja fa molt de temps, però ara potser de manera com molt més conscient aquests últims dies, després de fer 4 edicions del curs de sexualitat femenina, després de 2 edicions del curs d'educació sexual feminista i que aquest dijous faig la tercera, us faré l'autobombo al final. I després de veure moltes coses que passen a consulta, moltes consultes que estic rebent en aquest servei de consulta puntual online o en el servei d'assessorament sexual per famílies, doncs em torna a posar davant una realitat que les persones que ens dediquem a la sexologia sabem de sobres, inclús qualsevol persona que no es dediqui a la sexologia també se sap de sobres, val? Que és la relació que tenim amb els nostres genitals, les persones tant que tenim vulva com que tenim penis. Val? Llavors, mireu, vaig fer com 2 preguntes. La segona era quins genitals creus que estan més cuidats, més atesos, no? Els que se'ls hi presta com més atenció, no? I aquesta enquesta que la vaig fer ahir cap al vespre, encara teniu temps per respondre-la, jo he captat les respostes dels últims, crec que ho he mirat fa 25 minuts més o menys, doncs han respost 227 persones i de 227 persones, 18, un 8% pensen que els genitals als que els hi prestem més atenció són els femenins. I un 92%, 209 persones que s'han identificat, no, que no s'han identificat, això us ho explico després, 209 persones de les que han votat han pensat que estan més ben cuidats, més ben atesos i segurament més ben mirats els penis. Vale? Llavors, què ha passat aquí? En l'enquesta que jo feia, que era la més personal potser, no? Perquè una cosa és què creus, no? I l'altra cosa és tu què fas, tu què penses, tu amb què et trobes. Vale? Llavors, us feia una pregunta. I
realment la majoria de persones que jo tinc en el meu Instagram, que em seguiu, la majoria sou persones cisgènere, val? Però és una pregunta oberta. De totes maneres, crec que segurament la major part de persones que han respost són cisgènere i, sobretot, dones, val? Per tant, ara ho veureu. Us feia la pregunta de quantes vegades t'has mirat la vulva aquesta setmana, aquesta última setmana, val? I us proposava cap, una, dues o més de dues. I el mateix he proposat amb les persones amb penis, no? Quantes vegades t'has mirat el penis aquesta última setmana? Cap, una, dues o més de dues. Suposo que ja esteu pensant, ja sé què han dit aquí, jo ja sé qui ha guanyat. No era una competició, sinó que era per posar damunt de la taula una realitat que és molt... que tenim molt present encara a dia d'avui, Agraeixo moltíssim a totes les persones que han respost, perquè han respost un total de 409 persones, i per mi això són uns números molt grossos, val? Per tant, moltíssimes gràcies per dedicar-vos i fer un clic en l'enquesta, i començo per l'enquesta dels penis, val? No sé què penseu que ha passat. La majoria de persones que em segueixen a l'Instagram són dones, cisgènere majoritàriament, també hi ha homes, però els homes solen participar molt menys en aquestes cosetes que generalment pengem, en el meu cas, les persones que ens dediquem a la psicologia i la sexologia, val? Però solen participar menys en aquestes coses d'Instagram. Per tant, tot i així, tinc una participació de 27 persones que s'han identificat com a homes, val? I d'aquestes 27, una ha dit que no s'ha mirat. Mirar, no veure, perquè veure segur que els penis es veuen el penis moltes vegades. Però una vegada, una persona ha dit que no s'ha mirat el penis, potser més atentament, aquesta setmana. 2 persones han dit que s'han mirat el penis un cop durant aquesta última setmana. 2 persones han dit que s'han mirat el penis 2 vegades aquesta última setmana i 22 que se l'han mirat més de 2 vegades, i jo m'atreviria a dir més de 3, més de 4 inclús al dia. Vale? En percentatges, com funciona això? En aquest cas, i teniu en compte que no és una enquesta que sigui fiable, és la meva enquesta del meu entorn d'Instagram, de les persones del meu entorn d'Instagram que han volgut respondre. Un 81,5% de les persones amb penis se'l miren més de 2 vegades a la setmana. I un 7,4% 2, un 7,4% una, un 3,7% cap. Vale? Anem a l'altre cas, el de les vulves. Val? Les persones que tenen vulva, que majoritàriament s'han identificat com a dones, han contestat l'enquesta 382. Uau, això per mi és brutal. I què ha passat aquí? Doncs mireu, hi ha hagut 218 dones que han dit que no s'han mirat la vulva cap vegada, és a dir, no l'han vista en l'última setmana. No l'han mirat, perdó, perquè pots veure una mica el pubis, però si no vas expressament no veus res. 218. Què us sembla? 44 han dit que se l'han mirat un cop. 29 han dit que se l'han mirat 2 cops. I 91 persones han dit que s'han mirat la vulva més de 2 vegades durant aquesta última setmana, i jo estic molt contenta, perquè crec que cada cop som més les que som conscients de l'important que és mirar-nos els genitals, prestar-los atenció, tenir aquesta sexualitat conscient. En percentatges, és un 27,8% les persones amb vulva que se l'han mirat més de 2 vegades, un 7,6 2 vegades, un 11,5 una vegada i un 57,1%, quasi bé un 60% no se l'han mirat cap cop. I així és com m'alegrava al veure que 91 persones sí que se l'han mirat més de 2 cops. Aquí això ens deixa evident, ens fa palesa una realitat que ens diu que les dones generalment, perquè ja us deia que majoritàriament la gent que ha contestat és cisgènere, no es mira la vulva. No se la miren. No sé, no em fico en el sac. Vale? Llavors, fixeu-vos, algú que té penis té la gran oportunitat de veure com fa camí aquest penis, com canvia des de que són superpetitons fins que ja són més grans, no? Doncs veuen com canvia, com funciona, ho veuen des de sempre. Nosaltres, com que hem d'anar expressament a mirar-nos,
no tenim aquesta oportunitat de veure com canvia. No és el mateix una vulva d'una nena de 5 anys, d'un adolescent de 15, d'una dona de 39, d'una senyora de 72, no? Ni d'una senyora més gran de 94, val? Canvia molt. Per tant, moltes vegades ens perdem amb les particularitats dels canvis de la vulva, de com és la vulva en cada etapa de la nostra vida, perquè no ens la mirem, perquè hi hem d'anar expressament i ens costa. Però és que llavors, i no és una competició, però és que llavors els penis juguen amb avantatge, perquè els propietaris dels penis se'ls coneixen de pe a pa, i nosaltres no. I ara algú potser aquí està esperant. Llavors, està pensant, què m'estàs dient, Cresti? Que m'he de mirar la vulva expressament cada dia amb un mirallet, perquè clar, així no veurem gran cosa. M'estàs dient que m'he d'agafar un mirallet i mirar-me-la cada dia? Pues sí, pot dir. Mirar cada dia, sí. I tant, i tant. Algú pot pensar, ui, això és com molt... una mica pervertida, no? Bueno, quan et mires la cara cada dia no penses pas que ets pervertida, que no? Doncs els teus genitals són els teus genitals, i punt. No tenen res de dolent, formen part de tu, no? Estan allà i són estupendos i fantàstics, val? Una orquídia que tenim entre les cames i no podem veure els canvis d'aquesta orquídia si no ens la mirem, val? Per tant, i tant, tenim-ho directament, perquè clar, el percentatge més elevat de persones que venen a teràpia amb problemes sexuals són generalment dones. I no... A veure com us ho explico, l'únic factor que està allà, vull dir que no és l'únic factor, el no mirar-te la vulva. N'hi ha molts més, però aquest contribueix, val? Perquè no ens vinculem tan bé amb la nostra vulva, perquè no ens la coneixem. A més, hem rebut uns missatges completament contradictoris. És una flor. Es mira però no es toca. I és un tresor, no? És un tresor que vigila qui li dones, aquesta visió de la virginitat tan horrible, tan masclista, però al mateix temps també rebem el missatge de que és lletja, de que fa olor, de que és fosca, és com una cova, Llavors, mirem-nos, per favor, no? Aquí la Pequita ens diu, ens podrien dir com canvia la vulva al llarg d'haver parit, perquè és impressionant. Exacte. Les persones que hem passat per un part, mirar-nos la vulva en aquella situació és una cosa espectacular. I veure-la després, veure com tot va tornant més o menys a lloc, més o menys. Val? Depèn de quants parts hagis passat. És espectacular, no? No sé, l'altre dia ho explicava amb algú, deia, jo amb el temps, cada cop m'agrada més veure, no? I cada cop hi ha més comptes d'Instagram en els que t'ensenyen parts directament, veient com la vulva com el cap sobrepàs a través de la vulva, i és una meravella, no? És espectacular veure tot això. Però no ens ensenyen a mirar-nos, no? Per tant, i tant, el consell de dilluns d'avui és mira't la vulva. Llavors faré una cosa, però m'heu d'ajudar, vale? Vull fer una segona enquesta sobre quantes vegades ens mirem els genitals en l'última setmana, i crec que divendres, m'apuntaré per fer-ho divendres, us ho tornaré a preguntar, vale? I que sí que em direu que més de 2 vegades? I segur que quan us mireu, a lo millor direu, no m'agrada, clar, perquè ens la mirem poc, i allò que ens veiem poc ens resulta estrany, hem de fer l'exercici de mirar i mirar, vale? Sí que us recomano que us apunteu al curs de sexualitat femenina, que insistim una miqueta en això, vale? El meu o el de qui sigui, vale? Però crec que és superimportant veure la importància que té el mirar-nos, no? Mira, Laura, que has entrado tarde, tienes que mirar tu vulva, vale? Amb un mirall, vale? Perquè és això, Bueno, que els que tinguin penis que se'l vulguin mirar amb un mirall, endavant, també tenen... Que agafin i que miren, el que passa que ells tenen com més mobilitat i nosaltres necessitem el mirall per veure'ns bé, Val? Per tant, teniu tota aquesta setmana per ajudar-me a pujar els números, que no només siguin el 23,8% de les persones amb vulva del meu Instagram que s'hagin mirat la vulva més de 2 cops, sinó que en siguin moltes més. Per tant, què us sembla? Cada dia quan us lleveu, en aquell moment dutxa, previ, post, val? També podeu fer un previ i un post per mirar com està la vulva abans de la dutxa i com està després d'una dutxa. No us renteu la vulva amb sabó, aigua i prou, vale? Més que suficient, i canvia l'olor, i és una olor molt més natural i molt més estupenda, val? Però això és una altra cosa que ja vaig explicant, val? Mica en mica,
M'ajudareu divendres quan pengi l'enquesta? Que sereu moltes les persones amb vulva que direu doncs me l'he mirat més de 2 cops aquesta setmana. I llavors la idea és anar-ho incorporant, I de què ens serveix mirar-nos la vulva més de 2 cops a la setmana? Bueno, de què els hi serveixen a les persones que tenen penis mirar-se el penis més de 2 cops la setmana? Doncs potser per connectar-se més, no? Potser per estimar-se més, no? Potser per tenir ganes de tocar-se una mica més, no? I potser inclús compartir-ho amb la parella una mica més, si volen, si en tenen, si els hi ve de gust. Val? Per tant, som-hi, anem a mirar. Veig que aquí se l'apunteu unes quantes, a l'Instagram, aquí en tinc unes quantes. Bien! Doncs en recordeu-vos-en. Divendres a alguna hora penjaré l'enquesta, aneu-la a buscar. I responeu més de 2. A veure si apugem aquesta mitja del 23,8% enfront a gairebé el 60% de dones que m'han contestat que no s'han mirat la vulva cap cop en l'última setmana. D'acord? Moltíssimes gràcies. No, que abans he dit que faria una mica d'autobombo al final. Aquest dijous, dia 28 a les 3, faré la tercera edició del curs d'educació sexual feminista. Val? El de sexualitat femenina, la revolució pendent, el vam fer dijous passat. Sou moltes les que m'aneu dient ja l'has fet, m'hi puc tornar a apuntar? T'hi pots tornar a apuntar. Per què? Quan vulguis. Vale? Perquè normalment el faig un cop al mes. Ara, de fet, la propera edició serà el 17 de juny, vinculat amb l'ACTAP clínic, però amb les mateixes condicions. L'únic que el faré per Zoom i per Facebook. I com que el faig per Facebook, val? Allà hi ha totes les edicions. Si voleu inscriure-vos avui, doncs ja entreu en el curs i veieu les edicions anteriors i podeu veure amb el preu totes les edicions futures, és a dir, que podeu sempre veure aquest curs, fins que xapi Facebook, vale? I aquest dijous faig el d'educació sexual feminista. Si ets mare, no, si vols ser-ho o no, si ets mestre, si treballes amb canalla, si tens nebots, el que vulguis, vale? Pots fer-lo. Perquè en el fons també ens fa reflexionar sobre l'educació sexual masclista que hem rebut. Per tant, si ets persona, pots fer aquest curs. Vale? I de fet, ja he començat s'ha començat a transformar aquest curs en un regal. Vull que el faci el meu germà que té canalla i li puc regalar, i tant, li pots regalar. De fet, ja hi ha la pregunta en el qüestionari, en el formulari de matrícula. Vale? Per tant, ja penjaré, per aquí, si no, si voleu apuntar-vos i no sabeu, no trobeu, info@elenacrespi.com. Helena, vull apuntar-me a aquest curs, pum, i us envio la informació, i si no, jo ja ho aniré penjant en les xarxes socials al llarg del dia i de la setmana, val? Divendres tornem amb l'enquesta, contestem, fem pujar la mitja, vale? Una abraçada molt gran, moltíssimes gràcies per estar aquí. Ara això queda en el Facebook penjat, a l'Instagram ja queda directe als stories, no, els stories no, a l'Instagram TV ja no queden els stories, vale? I ho intento penjar al YouTube, d'acord? Moltes gràcies, m'acomiado primer de Facebook, adeu-siau. I moltes gràcies a les persones que per aquí per Instagram també m'heu donat una mica de feedback, o sigui que ens retrobem la setmana que ve amb un nou directe o el dijous les persones que us apunteu al curs, d'acord? Gràcies a vosaltres, un petonàs, adeu!